Addició d'un fitxer al curs. Hi ha dues maneres de penjar un fitxer al curs, arrossegant-lo al curs o amb el selector de fitxers. Veiem la manera més ràpida, que és arrossegant-lo al curs. Com a pas previ i fonamental, activeu l'edició del curs. Feu més menuda la finestra del navegador per poder veure en l'altra part de la pantalla la icona del fitxer que voleu incorporar. Busqueu en quina secció del curs voleu afegir-lo. Punxeu sobre la icona del fitxer i sense deixar de prémer, arrossegueu-la a la secció. Deixeu anar el fitxer i immediatament es pujarà al final de la secció. El nom del recurs generat serà el nom del fitxer. Feu clic sobre la icona del llapis si voleu canviar-lo ràpidament. Amb la icona del punt de mira a l'esquerra, podeu moure'l a una altra posició dins d'eixa secció o a una altra secció. Quan el fitxer que voleu incloure és un vídeo en MP4, un àudio en MP3 o una imatge, vos preguntarà si voleu posar l'enllaç al fitxer o mostrar-lo al curs dins d'un recurs del tipus etiqueta. Si en lloc d'un fitxer voleu pujar diversos fitxers a una mateixa secció del curs, seleccioneu-los tots alhora i arrossegueu-los d'una tacada a la secció corresponent. Molt important, quan pengeu un fitxer al curs apareixerà dalt un avís sobre la gestió de drets d'autor. Per tal de poder utilitzar aquests fitxers en el vostre curs, cal que l'ús que feu dels documents entre dins d'un dels supòsits contemplats en la Llei de Propietat Intel·lectual. Així doncs, haureu de declarar de quin tipus de contingut es tracta des de la pàgina de gestió. Inicieu la revisió dels continguts. Busqueu el fitxer i entreu a gestionar els drets. A l'esquerra apareixerà una previsualització del document, junt amb l'enllaç de descàrrega si cal, i a la dreta els diferents supòsits. Aquest document és una presentació feta per professorat del curs que no ha cedit els drets d'explotació a tercers, per tant, conserva els drets de reproducció, comunicació pública, distribució i transformació del document. Per això triem l'opció «És una obra els autors de la qual són professorat d'aquest curs» i l'enviem. Per últim, gestionem un altre fitxer. Es tracta d'un article d'una revista científica. Encara que un dels autors és docent d'aquest curs, els drets d'explotació són de la revista. Les universitats espanyoles van subscriure un conveni amb Cedre Begab amb el pagament d'un cànon periòdic que possibilita al seu professorat pujar al curs fins al 10% d'una mateixa obra. Seria l'equivalent a un article de revista o a un capítol d'un llibre, sense necessitar de demanar autorització a qui tinga els drets d'explotació de l'obra. Així doncs, triaríem l'opció «És un fragment o conté fragments d'una obra per a la qual no tinc autorització o llicència», perquè no supera el 10% del total. Després, cal emplenar les dades que demana per a una futurible auditoria. Per últim, a peu de pàgina teniu una visita guiada que descriu pas a pas les parts d'aquesta funcionalitat per a la gestió de drets de propietat intel·lectual dins de l'aula virtual.